El coworking permet a professionals independents, emprenedors i pimers compartir un mateix espai de treball per desenvolupar els seus projectes professionals tant de manera independent com també de manera conjunta. Un espai d'aquestes característiques és el que l'Ajuntament d'Olot vol crear a la ciutat, la idea del consistori és impulsar-lo aportant la inversió inicial i facilitant l'equipament perquè després els usuaris de l'espai el puguin gestionar ells mateixos. Un cop estigui habilitat, doncs llavors aspirem a que siguin els mateixos persones que treballen en aquest espai o a través d'alguna d'algun ens gestor que ells mateixos puguin crear o que, o que vingui, doncs, que, que gestioni l'espai i que doncs, tothom pugui fer servir eh, els elements comuns que hi ha en aquestes instal·lacions. Tan aviat com puguem ho posarem ho tirarem endavant. Eh? No, no és una qüestió pressupostària, és una qüestió de que hi ha tota una sèrie de tràmits previs a fer, de, de del lloc, de veure el projecte en què s'ha en d'adequar doncs, tots aquests espais, perquè estem convençuts de que sí que hi, hi haurà gent que hi ja estarà interessada. La ubicació d'aquest espai de coworking serà al centre d'Olot, prop de la plaça del Carme, per ajudar a dinamitzar aquesta zona de la ciutat. La nostra gran obsessió amb el tema del centre és portar-hi vida i portar-hi activitat i aquelles coses que, que se'ns van acudint que és possible, doncs intentem ubicar-los a tota aquest, aquesta part. Jo, jo diria ben bé no al centre, ara ja estem allò treballant sobretot de la plaça Major cap avall, perquè entenem que l'altre cantó del centre de la ciutat, amb el tema de la plaça Mercat, amb el tema del Firal, quan estigui fet, ja hi haurem fet una empenta molt important. Ens queda arribar a la plaça del Carme, que segur que hi arribarem, però eh, una cosa darrere l'altra... Així, els emprenedors que s'inicia a Olot disposaran d'un indret al centre de la ciutat on reunir-se, treballar conjuntament i posar en marxa els seus projectes.